Aquesta eina de cerca d'ocupació et permet destacar com les teues habilitats i els èxits, juntament amb els teus objectius professionals, et converteixen en excel·lent candidat o candidata per a una vacant de pràctiques o per a un lloc de treball. És la targeta de presentació del teu currículum. Per a què serveix? Et servirà per a obrir-te les portes a una entrevista de treball. Ajudar-te a elaborar el teu perfil professional, per exemple, per a presentar-te en xarxes socials. I a més, aquesta és l'eina que crearà la primera impressió sobre tu. Per tant, és el moment de marcar la diferència, de destacar sobre altres persones candidates. A l'empresa li servirà per a decidir si continua llegint sobre tu o no, en funció de com siga d'interessant la teua carta. Identificar les candidatures que han fet un esforç extra per elaborar una carta de presentació personalitzada i per a valorar altres competències complementàries si no complixes algun requisit. Com estructurar la carta de presentació? Igual que no has d'utilitzar un model de carta de presentació estàndard per a totes les ofertes de treball, tampoc hi ha un model únic de carta de presentació. El nostre consell és que organitzis la informació en 3 o 4 paràgrafs breus. Encapçalament i salutació. Inclou així les dades de l'empresa a la que t'adreces, les teues dades de contacte i la data d'emissió de la carta. Comença la carta amb una salutació formal. L'ideal és dirigir la carta a la persona encarregada del procés de selecció o al responsable de recursos humans. Dirigis-te a ells amb naturalitat i cortesia. Indica el motiu de la teua carta i explica breument qui ets. Si es tracta d'una resposta a una oferta de treball o de pràctiques, indica la referència o el lloc a què optes i on o com has conegut la vacant. Capta l'interès de la persona destinatària mostrant els teus coneixements sobre el lloc, l'empresa o sobre la persona a qui dirigisses la carta. En definitiva, per què a ells? És el moment que et vengues com el candidat o la candidata ideal. Aquest paràgraf ha de respondre a la pregunta «Per què jo?». Fes una referència breu als aspectes formatius i d'experiència que et posicionen com la persona indicada per al lloc. En aquest punt també pots incloure una descripció breu dels teus èxits, competències i els teus objectius o aspiracions. Indica concisament i de manera respectuosa què esperes de l'empresa i què pots aportar-hi tu. És el moment de prendre la iniciativa. Conclou la teua carta amb una crida a l'acció. Indica què és el que vols. Sol·licita una entrevista personal o una resposta. El comiat ha de ser formal, respectuós i neutre. Recorda incloure el teu nom, cognoms i la teua signatura. Ara ja saps com fer la teua carta de presentació. Demana cita d'orientació en UB Ocupació i la revisarem junts.